Bon dia a totes i a tots. Esperem que estos dies que són especials de nadalencs, a punt de canviar d'any, estigueu també poder escoltant. Avui tenim un programa carregaet, que no sabíem si tindríem, carregaet de persones i entitats interessants. Això és València Clara i Transparent, un programa de SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen per millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa Aitén, que fa la píndola pel valencià, que ja la teniu penjada, de SICOM i Tirant de Veu. I a l'estudi estem Manolo Tocha, al control. Muy buenas. Què tal, Manolo? Ben? Bé, els torrons? Sí, bueno, així estem. I Juncal Concejo, bon dia, Juncal. Bon dia. I jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó. I passem al sumari que tindrem avui. Avui xerrarem en Matilde Saurí Aloy, presidenta de l'Associació Carena, que ja la tenim així. Hola, Mati. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. A Teresa Navarro Ferreros, que és la defensora de les persones amb discapacitat de l'Ajuntament de València. I, finalment, tindrem a Jaume Herrero i Maite Hernández, i jo mateix, de l'Associació Veïnal Amics de Belluters. Com sempre, fem el programa obert a la ciutadania i vos recordem el telèfon per si voleu preguntes, suggeriments, el que vulgueu. És el 601-27-44-74. Repetís, 601-27-44-74. Per WhatsApp o per Telegram podeu formular les vostres preguntes. I també ens podeu seguir en streaming audiovisual en lliure directe del Facebook. Facebook, lliure directe, i estareu veient-nos que estem en directe. Res més i anem allà. València, clara i transparent. Bé, tenim així a Matilde de l'Associació de Carena. Ella va... Carena naix amb un testimoni personal. Qui... Conta'm un poquet com naix Carena, l'associació, Matilde. Val. A veure, Carena naix... jo sóc infermera de professió tota la vida, fins que me vaig jubilar, de l'Hospital Clínic, bàsicament. Bàsicament, Hospital Clínic. I als 39 anys a mi em van diagnosticar un càncer, ¿vale? En concret un càncer de mama. Viure aquesta dualitat de ser professional de la salut i ser pacient, això va ser per a mi un aprenentatge molt important, tant en la meva vida professional com en la meva vida personal. Al situar-te al costat dels malalts és quan veritablement te n'adones, no? De les mancances, els buits, les coses que podrien ser millor, que se podrien millorar i que no, i que encara no hem arribat. Tot això, sempre que ho dic, vull recalcar que la nostra sanitat pública és genial, que estic totalment a favor de la nostra sanitat pública, que és molt bona, però sí que és veritat que hi ha mancances que no se cobreixen. Mati, eres un exemple molt clar d'això que se diu, lo personal és polític, no? Perquè d'un problema, d'un mazazo personal, com el 39 anys que te diagnostiquen un càncer, hosti, portes 30 anys al front de Carena. La veritat és que sí, però jo tampoc m'ho imaginava, Sí, la veritat. Així no és, 30 anys. Molt bé. I bueno, això Carena, perquè molta gent desconeix que és Carena, inclús un tema que hem xerrat últimament és com donar més visibilitat, i així, bueno, pues, tu eres una col·laboradora de Ràdio Clara de fa molts anys, però pensem que era important vindre com Carena per a donar visibilitat a una associació tan interessant, tan potent i tan desconeguda moltes vegades, sí, perquè feu un treball molt humil i la gent pensa que això ho paga l'administració. Què és Carena? Què és? Vale, Carena, ja t'he dit com naix. En un principi era algo molt xicotet, lo que nosaltres, que eren quatre dones, no? Que se juntàrem en un mateix diagnòstic, quatre dones, volíem oferir als malalts era allò que no havíem trobat nosaltres, i sobretot això se concreta en el suport psicològic, emocional i també en lo social.
va néixer d'una manera molt xicoteta, però llavors, després ha fet molt gran. Aleshores, què fem? Ara, avui, en Carena, què fem? Doncs pues, tenim una psicòloga en la seu de Carena, a la plaça de Mellacle del Mocadoret, que atén a tots els pacients, tant homes com dones, i siga del tipus de càncer que siga, que ens deriven o bé dels centres de salut, perquè ja ens van coneguent, o bé del boca a boca, o en fi, arriben allí, en la seu. Allí arriben en diferents moments de la malaltia. Poden ser recient diagnosticats, en una recaiguda, en ple tractament, com siga. Jo te pregunto coses, perquè, a veure, jo sóc una persona que me poden diagnosticar un càncer, a mi, a algú de la meva família, del meu entorn, del meu treball. Que una persona que rep aquesta notícia horrorosa, normalment, avui en dia n'hi ha un percentatge de cura major i tal, però sempre la paraula, inclús càncer, moltes vegades ens assusta, no? Què pot fer? Pot cridar-vos a vosaltres? Teniu una atenció, un primer acompanyament? Com funciona això? Bueno, el primer pas és que la persona vulga, demane aquesta ajuda. No val que te la demane el del costat ni que te la demane un familiar. La té que demanar la persona que la necessita, que pot ser malalt i pot ser familiar, Atenem també a la família. Aleshores, sí, se crida al telèfon de Carena i nosaltres ja li donem una cita a la nostra psicòloga. Si és primera visita, la demora és de zero. Vull dir, procurem les primeres visites que vinguin en seguida, perquè sabem que costa prendre la decisió de demanar ajuda. Hi ha alguna recomanació per a les persones que estan en ese xoc? Perquè tots coneguem molts casos de que gent que no vol dir-ho perquè li dona vergonya o perquè no vol que ningú s'entere. Alguna recomanació? És una decisió molt personal, però què diries tu, tu que has passat per ell i que has vist a tanta gent passar també per allí? Home, jo el que diria és que la nostra cultura encara no està massa conscienciada de la importància de lo psicològic o de la part psicològica o de com influeix la part psicològica en la biològica. Aleshores, sí que diria, si una persona, per exemple, se trenca una cama, se'n va a l'hospital i va a trauma, pues el símil seria, si a tu se te trenca algo per dins, se te pot trencar l'ànima, no? Se te pot trencar la vida en aquest moment, pues acudeix a un lloc on te van atendre aquest trencament que possiblement en l'hospital no ho trobes. Clar, molt bé. Bueno, continua, diguem-nos, perquè això és el sistema que teniu. Teniu en el local, en plaça de Miracle del Mocadoret, en el propi centre, al costat del carrer Tapineria, sí. Teniu una atenció psicològica. Què més feu? Bé, allí la psicòloga el que fa és que rebes pacients i a la família si ho demana i fa una psicoteràpia individual. I després la psicòloga també va fent un cribat amb els pacients i si els considera adequats per a participar en certs grups, tallers, etc. La veritat és que se fan molts, és molt dinàmica, Carena, se fan molts tallers, molts. Però ella és la que elegeix segons els seus criteris de com pot encaixar una persona en un grup, l'entorn del grup, etc, etc. En aquest moment s'estan fent, bueno, jo segur que no me'ls sé tots els que se fan, però n'hi ha un taller sobre sexualitat després del càncer, per exemple, n'hi ha un taller sobre meditació, que ara és mindfulness, però és meditació, n'hi ha un taller sobre reestructuració corporal, n'hi ha un taller d'art teràpia, bueno, n'hi ha molts més. Molt bé, molt bé. I també, bueno, allí Carena va prendre, per lo que hem estat llegint, una decisió molt estratègica que quan vareu traslladar-vos del carrer Salvador, que estàveu llogats, a una planta baixa bestial i vau decidir que la compràveu. Exacte. Jo crec que ara ho mirem darrere i jo dic, estàvem loques? No, lo siguiente. Perquè anem a veure. Bueno, però ho farem i ja està. Molt bé. Està fet. Està fet i bueno, també n'hi ha molta activitat allí de pilates, n'hi ha ioga, n'hi ha moltes activitats que es fan també. Allí n'hi ha moltes activitats. Hi ha Fran, que allí fa molt de... Bueno, fa pilates, per supost, però després fa
té una consulta molt individual bé. Per a problemes osteopàtics, etc, etc. Pues ja, ja és molt recomanable. A més, un saludem a Frank, que estarà escoltant-vos. Saludem, saludem. Totes les activitats són gratuïtes o no? Mira, a veure, en Carena ha sigut, això ha sigut un dilema que hem tingut sempre, val? Sempre ha estat gratuït tot, absolutament tot. Però farà 2 anys, jo crec, que és quan vàrem llançar una campanya de captació de socis, perquè Carena passa per molts moments de baixada econòmica, moltíssims, vàrem decidir que les persones que venen a la teràpia de Carena pagaren 10 euros per sessió. O sigui que en aquest moment se paguen 10 euros per sessió. Si no pot pagar, la gent no paga res, i qui pot pagar, paga 10 euros. Bueno, n'hi ha gent que es dona més diners. Molt bé. I després els recomanem que se facin socis, que no tots se fan. Jo hem vist la memòria del 2022, clara, perquè la del 2023 encara estem, i ahí parleu de 221 persones associades. Esteu més o menys en aquesta xifra? Sí, en aquesta xifra, però bueno, un poc més. Crec molt que estem bé. Per 260. Molt bé. Però ens agradaria pujar molt més. I en l'any 22 vareu atendre a 1.681 persones, sí. La qual cosa és un treball bestial. O sigui, 1.681 persones afectades directa o indirectament per una malaltia greu, com és el càncer, sí, o altres malalties que també ateneu. Sí. És bestial el treball que feu. Sí. I jo, una de les qüestions que he vist molt, molt curiosa és, bueno, què és el que feu? Pues disminuir la sintomologia, la depressiva, ansiosa, depressiva, la participació activa en la presa de decisions, que moltes vegades és molt complicat, la recuperació i acceptació de la pròpia imatge i del sentiment d'utilitat, la normalització i participació en activitats quotidianes. Vull dir, feu un ampli ventall d'activitats. Però a mi me sorprenia molt, estudiant un poquet, i tu el que ens contaves preparant l'entrevista, que feu un treball que esteu substituint a l'administració i no teniu ningú conveni singular en l'administració. És a dir, esteu en un munt de llocs. Tu te sabràs de memòria els hospitals que esteu, les unitats d'hospitalització domiciliària, en fi. Sí, sí que m'ho sé. Sí que tenim un conveni en la Conselleria de Sanitat i aquest conveni l'únic que ens permet és entrar a l'hospital. Entrar. Vull dir, no pot entrar qualsevol persona i posar-se en un servei, siga el que siga. El cas nostre d'hospitalització domiciliària, bàsicament. Tenim el permís de la Conselleria per a que les nostres psicòlogues entren. I entren a les unitats d'hospitalització domiciliària i a més unitats, que ara després te contaré. Bueno, I o sea, vos han obert la porta, però l'estora no l'han posat encara. No, l'estora no. Per del bo, no. Ja te lo heu de dir rotundament. No. No. Bueno, pues crec que és molt important que esteu financiant un equip, ja teniu una nòmina important de gent que per atendre aquestes 1.681 l'any passat, que enguany segur que augmenten. Com pagueu les despeses? Conta-m'ho, perquè sé que feu meravelles. Sí. A veure, hi ha una part econòmica que la cobreix la Fundació La Caixa. Això és molt important, perquè sense aquesta part Carena aniria malament, malament, més malament. Després, l'altra part, en total som 9 persones en nòmina, són, perquè jo no cobre, 9 persones en nòmina. Aleshores, la resta de la gent que no cobrís la Caixa, tenim que demanar subvencions públiques, privades, ajudes de tot tipus, se presentem a totes les convocatòries, acudim, els socis. I després fem, i això sí que és que arriba un punt de que veritat que se'ns acaben les idees i se desgasten moltíssim, molts events, moltíssims events. O sigui, haurem fet de tot el que te pugues imaginar. Els artistes de la Comunitat Valenciana han actuat tots, però de tot tipus, de cantar, de concerts, d'òpera, increible. Bueno, i a més, genereu creu comunitat, perquè jo vaig estar a l'últim Mercadillo i teníeu un equip del Front de Juventus, que jo diria de cachondeo, però de gent major que havia assajat i que venien en el seu
vestit de Nadal i fent cançons nadalenques preciós enmig de la plaça. O sigui que... Sí, fem família, això està clar. I després en Vinalesa, perquè jo soc de Vinalesa, ahir tenim un col·lectiu de dones que les encapçala l'Amparo, que bueno, ens fan tot el menjar que fem, que vas tu veure, no? En el mercat de Carena, que el fem cada any per abans de Nadal, tot el menjar el fan les dones de Vinalesa. I elles col·laboren molt, perquè a més formen part d'un grup de teatre i també fan obres de teatre a benefici de Carena. Molt bé. Sí, tenim un soci en Nacicom, Jaime Millàs, que ha anat a ajudar-les que alguna vega. Exactament, l'última obra que han fet era de Jaime Millàs. Sí, efectivament. I parlant de tot això de teatre, teniu ara una campanya, no? Un sorteig obert, que pots contar-nos un poquet en què consisteix aquesta campanya? Ai, sí. Bueno, esta campanya és una campanya que naix... Però, a veure, el motiu del naixement de la campanya és perquè Carena està en les unitats d'hospitalització domiciliària de pràcticament tots els hospitals de València. Hospitalització domiciliària és quan s'atenen els malalts en final de procés de vida. O sigui, que estan propers a la mort i a la família. Estem en aquestes unitats, però no hem arribat... Per exemple, a l'Hospital Arnau. En l'Hospital Arnau fa molt de temps que es venen demanant-nos ajuda, però, claro, Carena no pot costejar un sou més ficant una psicòloga en l'Arnau. I vàrem pensar, i si muntem alguna cosa que ens puga reportar diners per a cobrir el sou d'un any d'una psicòloga en la unitat d'hospitalització domiciliària de l'Arnau, i ahí naix el sorteig d'obres d'art que ara tenim entre mans. Un sorteig que bueno, animem a tot el món, que serà... Quan es comença l'exposició? En febrer, no? L'exposició és la primera setmana de febrer. Només dura una setmana. Una setmana, que és en una sala que col·labora també, la sala CLC Art de Carla Labau, i està aquí al carrer en sala 6. Però dir-vos, n'hi ha 58 obres que se sortegen. N'hi ha gent més coneguda i més coneguda, però totes són gent top 10 valenciana. Per dir alguns noms d'obres que podeu aconseguir en el sorteig: Andreu Alfaro, Paco Bascuñán, José María Iturralde, Antonio Camaro, Amparo Carbonell, Sento Llobey, Paco Roca, Artur Heras, Steve, Xavier Monsalvatge, Rosa Torres, José San León, una llarga llista de autors i autores valencianes que bueno, pues pot estar molt xulo. I què val comprar una papereta? Una papereta val 20 euros i n'hem fet 2.000. 2.000, molt bé. Per què n'hem fet 2.000? Perquè si se venen les 2.000 tenim 40.000 euros, que és el que ens costaria el sou d'una psicòloga d'un any. El sou i la seguretat social, bueno, totes les despeses, no? Tot incluït. La qual cosa, bueno, pues tindre una obra de... intentar tindre una obra d'art a casa i, a més, haver col·laborat, que és el més important, en posar una psicòloga en l'Arnau de Vilanova, pues realment és molt important. N'hi ha una altra faceta que feu, que és la vostra preocupació, com has viscut, i continuo dient-lo, personal és polític, no? Com has viscut en cara pròpia el càncer i has vist les mancances, que és el que Carena fa, tot l'aspecte de formació, perquè feu formació i vos preocupa sempre que el que són els professionals de la salut moltes vegades tenen unes mancances en la seva formació, com tractar al malalt, no? Al ciutadà. A mi no m'agrada dir pacient perquè és un model antic, no? La persona té que ser activa i ensenyeu també a com alternar al càncer i demés, no? Conta'mos què feu en formació i com està anant i quines són les dificultats que vos agradaria. A veure, en formació, la formació reglada, curricular d'avui en dia, tant dels estudiants de la Facultat de Medicina com dels estudiants i les estudiants, per suport, d'infermeria, no tenen cap assignatura, i jo crec que això és molt greu, cap assignatura que parli, per exemple, de comunicació, de com un professional de la salut s'ha de saber comunicar amb una persona malalta. Claro, això dius... Estem formant a gent que va passar-se la seva vida professional tractant amb persones malaltes.
i no tenen cap formació sobre com comunicar-se amb elles, perquè la comunicació s'aprèn, eh? La comunicació és una assignatura, com podria ser, i és l'anatomia, la biologia, etc, etc. Si hi ha una bona comunicació i adequada, això facilita molt a la persona malalta, inclús la bona evolució de la malaltia. Però si hi ha una mala comunicació, perquè la personalitat del professional és com és, això influeix negativament també, molt negativament en les emocions de la persona malalta. Vull dir, zero, zero en formació psicològica, clar, anem a dir. Clar, val? Clar. I, bueno, pues això, vosaltres intenteu que millore la formació reglada. Mm. També heu tenit una col·laboració amb l'EBES, amb l'Escola Valenciana de Salut. Sí. I, però també feu tallers i cursos en les vostres instal·lacions que el que mos estic escoltant, que entra en la pàgina, que ara direm com contactar, perquè aviseu, a més, si pot uno subscriure a aquesta formació que se fa, no? Dir que, sí. Que és una formació molt interessant per a professionals o persones que estan en l'entorn de malalts, no? Sí. Nosaltres hem fet, durant un temps, molta formació en l'EBES. Últimament, menys, arrel del Covid i la pandèmia. Ahir se va tancar tot molt, no? I ara ja ens està costant entrar de nou. I després, aquesta mateixa formació que tenim ja reglada i muntada des de fa tants anys, també la duguem a tots els ajuntaments en els que arriba Carena, arriben les domiciliàries on estan els psicòlegs de Carena. Els ajuntaments de vegades es contracten per a fer tallers, cursos, no llargs, curtets, eh? Perquè això s'aguarda al públic. I després també fem formació per a professionals. Tot això ho podem fer en la sede o siga on siga. O sigui, que, a més, per recordar, esteu en molts hospitals, esteu en l'Hospital de Dénia, esteu en l'Hospital del General, crec que també. No, estem en l'Hospital Clínic, en la domiciliària. Estem en la FE, en la domiciliària i en la unitat de la ELA. Estem en el PSET, en la domiciliària i en oncologia. I estem en l'Hospital de Dénia, en la domiciliària. El General no, perquè depèn de Diputació i ha sigut sempre, no sé, la veritat és que no sé exactament, no me manege. I els hospitals de València, els grans i els importants, el que ens falta cobrir és l'Arnau. Val. O sigui que, i la gent té que saber que quan li té una atenció psicològica en aquests llocs, en aquesta situació tan dramàtica, això no ho cobris la Seguretat Social, que no ho cobris Carena. Claro, però això és molt complicat, perquè quan tu entres, jo he treballat en la domiciliària d'infermera, quan tu entres en un domicili d'una persona que se va a morir, no és ni el moment ni la situació per a que cadascú diga jo vinc d'ací, jo vinc d'allà. Clar. I per supost no ho fem, i per supost no ho farem. Clar. Però aleshores ahí se queda un buit, perquè la gent no sap que eixa ajuda que està rebent és de Carena, pensen que tot ve de conselleria. Bueno, pues mos quedem sense temps, però fem una crida sobretot a qui mos està escoltant per a que s'associe, per a que tire una maneta, per a que compre boletos, per a que estiga i que inclús vos recomanem que se doneu de alta en el newsletter, que ara direm com on està Carena. Conta-mos, perquè Carena teniu lloc, teniu una seu en València i també en Alacant. On esteu? En Gata. En Gata, en Gata, perquè Pepa, la nostra psicòloga, que és la de la UHD de Dénia, és de Gata. Molt I n'hi ha una seu en Gata i una sí en València. Doncs pues en Alacant, en Gata, el carrer Doctor Gómez Ferrer 44, primer esquerra, i en València teniu tapineria oficialment, però és la centra per la plaça Miracle del Mocadoret, junta a la plaça La Reina, i podeu trobar ahí. I els telèfons, dona dos telèfons. Sí, eh? Sí, sí, sí. El 963-92-38-98 i el 638-93-4104. Tota la informació vos la posarem en el vídeo que farem després en el canal de YouTube i en la descripció tindreu tota la informació. Pues Mati, en la web. La web és https://associacioncarena.com, associacioncarena.com. I ahí teniu tot. Vos recomanem que se llegiu el blog, que n'hi ha una entrevista a Mati que és emocionant. Teniu totes les obres, n'hi ha una foto de cada obra i qui és l'autor per a la rifa. Exacte. Esta. I, bueno, pues,
Mati, moltíssimes gràcies per tota la feina. 30 anys treballant ahí. 30 anys, quasi la meva vida sencera. Sí, sí. Molt bé, pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per així, per poder vindre. A tot. Bueno, reprenem així el xerrem. Avui tenim una convidada de luxe, com sempre, tenim a persones molt importants que a vegades no són conegudes. Tenim Teresa Navarro. Bon dia. Hola, buenos días. Teresa Navarro ve com a defensora de les persones con discapacitat de la ciutat de València. Ella, a més, és persona que ha vingut patint dels problemes d'accessibilitat perquè porta una handbike i bueno, pues ahí teniu. És mare d'un xiquet en X-Fràgil, que és un síndrome, que també ella forma part de l'equip. També és una persona molt activa, perquè l'hem seguit la pista i s'hem documentat, que està també pues, com a representant en la comunitat valenciana de les persones amb discapacitat i és, és vocal d'aquesta directiva a nivell de comunicació. I, bueno, pues, Teresa, benvinguda. Hola, buenos días. Bueno, tal? Teresa va ser nomenada en l'any 21, té un manament de 4 anys i a més té que rendir comptes davant del Consell de Municipal, és un consell sectorial, de les persones amb discapacitat, un consell tal vegada molt ample, perquè no sé, per reunir a 45 persones és complicat. Conta-nos, què és la teua funció i què fas? I com t'emboliques en això? Perquè, clar, estem veient persones que en lo personal és polític, perquè, clar, tu tens una situació personal, tu de lesió medular, tens un fill en X fràgil, però has tirat endavant. Bueno, la vida a veces te va llevando por los caminos que a lo mejor tú nunca menos te esperas, ¿no? Y cuando hace 20 años tú sufrí un accidente, pues siempre lo he dicho, jamás pensé que podía llegar hace 2 años y medio a ser defensora de las personas con discapacidad de la ciudad de Valencia, todo un orgullo, y además que soy la primera. Todo esto sería imposible sin todas las personas con discapacidad y todos los colectivos asociativos que han confiado en mí para desempeñar ese puesto y sobre todo también al Ayuntamiento de Valencia, por supuesto, por confiar en las personas con discapacidad y sobre todo el CERMI Comunidad Valenciana, que has dicho muy bien, yo soy vocal por la Federación de Impulso a Igualdad Comunidad Valenciana, lo que era antiguamente PREDIF, que es de discapacidad física, y ahí soy yo. Ahí. Y entonces ahí está representado todo el mundo de la discapacidad y confiaron en mí como persona para desempeñarlo. Siempre va acompañado, como bien dices, yo formo parte, estoy adscrita al Consejo Municipal de Personas con Discapacidad, que se formó también en el 2021, en el que no solo estamos las personas, todas las federaciones del CERMI Comunidad Valenciana, sino también están todos los representantes de los partidos políticos, un representante, y también la sociedad civil, que es lo importante, para que no se vea la discapacidad como algo aislado de un colectivo que está ahí aislado y ni tiene unas necesidades, sino que se den cuenta, somos personas que estamos viviendo en sociedad y necesitamos que sea un mundo completamente accesible. Y ahí está, pues, por ejemplo, el Consell de la Dona, ahora va a entrar Turismo, está la MT, sindicatos, etcétera, es decir, está el colectivo. Y es verdad que es muy difícil reunirnos, nos reunimos 2 veces al año, con un reglamento adscrito, etcétera, las 45 personas. Pero la comisión permanente se reúne cada 2 meses. Ahora se ha parado todo con el tema de cambio político por las elecciones y tal, pero en esos 2 meses es cuando yo ahí doy cuentas también, rindo cuentas, presento un informe de todo el trabajo que he desarrollado en esos 2 meses. Como bien decías, mi trabajo, tengo que decir que es completamente altruista, que sí que es verdad que no es fácil ser una persona con discapacidad en este mundo, ¿no? Y en Valencia, aunque tenemos la suerte de cada día ser una ciudad más accesible, cuesta muchas veces moverse. A mí me ha costado, yo he venido tarde, pues porque, pues por ejemplo, aquí hay una rampa que yo no he podido, si no me llegan a ayudar 4 personas. Entonces, para mí eso es triste todavía que esto ocurra. Y estén en un edificio municipal. Sí, sí, aquí tengo yo un trabajo. Bueno, y además tenemos la suerte, que también tengo que decir, porque como ha sido todo tan deprisa, no me da tiempo ni a comunicarlo a nadie del ayuntamiento, pero tenemos la gran suerte de que se acaba de nombrar un director general de personas con discapacidad el día 11 de diciembre, y que va a realizar una gran labor, porque yo, al ser, pues eso, un cargo altruista, yo voy 2 días a la semana al ayuntamiento, tengo atención al público. El trabajo, ya os digo, es
continuo, no es dos días solo que recibo a personas que atiendo a esa población, ¿no? No solo personas con discapacidad, tengo que decir, o colectivos de personas con discapacidad. Puede cualquier persona, atiendo a cualquier persona que tenga cualquier interés o un proyecto o que vea que hay algo que pueda ayudar siempre a las personas con beneficio, siempre en beneficio. Y luego también velar por los intereses y el cumplimiento de los derechos de las personas con discapacidad. O sea, es un trabajo tan amplio que podrías estar 24 horas trabajando y no acabaríamos. Ens costa, perquè hem vist moltes felicitacions per la teua elecció, que te multipliques. Així hem tingut algunes de les associacions de discapacitat física també entrevistades, que són de la gent que t'ha elogiat, dir, bona senyal, que, perquè en este món a vegades, moltes vegades, no, és que ja està en X fràgil, o està en... bueno, però vull dir, però sí que tirem de menys una qüestió, t'ho dic perquè mos costa que fas un gran faena. Hem vist el reglament que t'obliga a fer un informe periòdic, però en l'Ajuntament no se troba l'informe teu, la memòria, en cap lloc. O sea, hem buscat consells sectorials, en el 2023 no apareix cap acta, i només apareix un acta, quan dius que són una reunió semestral, ni la permanent, per supost, està, l'acta de convocatòria, però no està el resultat. Això creguem que és un dèficit democràtic o de transparència molt important. És a dir, com els teus informes, que segur que t'has entrevistat en gent, has detectat necessitats, has fet estudis, no estan a l'abast, o almenys no l'hem trobat, perquè hauria de buscar-se. I entonces sí que n'hi ha en recursos, és a dir, apareix la teua horari d'atenció, apareix que estàs en Tabacalera, que t'he cedit un espai, lo qual està molt bé, però la faena, dir, falta aquesta transparència de saber un poquet què és el que estàs plantejant i si l'Ajuntament rendís compte de què va fent. Mos costa que València és una ciutat que avança en mobilitat o en accessibilitat física almenys, no? També n'hi ha altres temes que podríem plantejar, perquè no eres tu, no sols treballes l'accessibilitat física, no. Però, per exemple, ho dic perquè jo personalment he estat impulsant també el que és la lectura fàcil, i ves que això costa molt d'avançar. Contamos què passa en això. No, a ver, lo que es la accesibilidad universal, que como bien has dicho, no solo son las barreras arquitectónicas, yo, como madre también de un hijo con discapacidad, bueno, no has dicho lo que era el X frágil, lo aprovecho, bueno, el síndrome X frágil, ya vendríamos otro día, ¿no? De hecho, yo estoy aquí porque a raíz de que contactaste con una madre que es de la asociación del síndrome X frágil. Entonces, el síndrome X frágil es una enfermedad rara, genética hereditaria, y que cursa con discapacidad intelectual, con rasgos físicos o conductuales característicos y con patología TEA. Entonces, claro, yo desde que mi hijo tiene 25 años, en esos años, pues lo que es, como has hablado bien, muy bien, lectura fácil, que la lleva a plena inclusión, de la cual pertenecemos, también pertenecemos a FEDER. Quiero decirte que yo estoy en el CERMI por mi entidad, pero también estoy por varias. Volve. Con lo cual, la visión que tengo de la discapacidad es mucho más amplia, creo que por eso creo que también estoy ahí donde estoy. Y sí que es más difícil a veces trabajar lo que es la lectura fácil, lo que son pictogramas, es decir, o lo que es también, no solo, también he aprendido mucho sobre la discapacidad visual, es decir, el tema de accesibilidad de calles no solo es una barrera, sino que tiene que ser para que cualquier persona pueda, no se pueda caer, vaya con su bastón o con su perro guía. En la discapacidad auditiva pasa lo mismo, no solo a veces es la lengua de signos, sino también los bloques magnéticos, la descripción, ¿no? En los vídeos, es decir, por ejemplo, estamos trabajando mucho, el director general está trabajando mucho y yo que siempre voy a ser su apoyo en el tema de una cabalgata de Reyes. Queremos que sea completamente accesible, pero no solo, como bien has dicho, además muy importante lo que acabas de decir, no solo es que sea accesible, sino que lo pongamos se ponga en las redes sociales, que sea accesible, porque yo el año pasado una de las cosas que tuve con los concejales, ¿no? A veces tengo esa facilidad de poder hablar con ellos, otras veces no, pero si tú haces una cabalgata y tú no lo pones en las redes sociales, ni en la web, ni nada, ¿cómo una persona con discapacidad va a saber que puede acceder a un espacio reservado? Claro. A lo mejor yo no voy a la cabalgata porque me planteo, bueno, es que a lo mejor no voy a poder ni entrar, pero si yo ya sé que tengo esta zona
y esta, y completamente accesible. O incluso personas con hijos pequeños con autismo, que dices, ¿dónde van? Mi hijo se va a agobiar, se va a poner nervioso, si se da cuenta que a lo mejor hay pictogramas que se le pueden anticipar, o lectura fácil, o una persona con discapacidad auditiva, como nuestro director general. El director general es una persona, es Javier Kopovic, con discapacidad auditiva, con lo cual pues eso, es mucho más fácil que entienda todas estas cosas. Entonces, es importantísimo que se haga esa accesibilidad y, por supuesto, que se evidencie, que se dé en las redes sociales y que llegue al colectivo de personas con discapacidad. Eso es básico. Como bien has dicho, aclaración, los informes desde el Consejo Municipal nos ha reunido desde el mes de marzo, el 23 de marzo, porque fue a partir de ahí ya era cuando se disolvió lo que es el ayuntamiento. Entonces, claro, hasta que después no ha habido una concejala, que es la por así decirlo, la presidenta del Consejo Municipal, el vicepresidente es el presidente del CERMI. Entonces, no hay informes. Sí que hay, cuando el año pasado yo presenté un pequeño power de todo lo que había sido mi trabajo, sí que se colgó en la web. Los informes, pues bueno, eso lo comentaremos, lo hablaré con el director, porque a veces sí que es verdad que a lo mejor hay asuntos privados que no pueden... Sí, por protección de datos. Por protección de datos, exacto. Por ejemplo, yo sí que hago un Excel con todos los correos. Sí que es un trabajo. Yo siempre pido personal, porque yo, claro, primero soy un cargo altruista, voluntaria, pero es, como podéis comprender, si yo recibo una persona y estoy atendiendo al público, no puedo escribirlo, tengo que pasarlo, etcétera, etcétera. Es decir, que siempre ahora estamos viendo a ver si me ponen personal. Se ha demostrado, no solo eso, llamadas de teléfono. Luego, Medio Valencia tiene, como bien dices, como pertenezco a varios colectivos, tienen mi número de teléfono. Claro. Con lo cual, el WhatsApp mío, diariamente os puedo decir, viniendo me ha llamado una madre de Kifragil. Claro. Es decir, es diariamente, es raro que a mí, da igual que sea sábado, domingo, lunes, martes, miércoles, que festivo, que navidades. Pero también os digo que es... como bien has dicho, tengo que decir que el enriquecimiento y el valor personal que yo tengo de todo lo que aprendo de todo el colectivo, claro, es inmenso. Claro. Y tengo que agradecer tanto a la concejala que estaba anteriormente, a la Isabel Lozano, que a mí me abrió las puertas, como tú bien has dicho, me pusieron un despacho en Tabacalera, que ahí está. Ahora el director general está al lado, con lo cual vamos a trabajar siempre trabajando en equipo y en red con todo el colectivo. Y tengo que decir que la alcaldesa, tanto como la concejala, la alcaldesa María José Catalá, como Marta Torrado, de la que dependo yo ahora, hasta que se organice todo el tema de la dirección general, me han valorado muchísimo mi trabajo públicamente. Muy y bien. Yo lo agradezco mucho. Es decir, que estoy muy bien valorada. Muy bien. Y por el colectivo, que es de agradecer, pero es un trabajo muy, muy grande. Yo me agrada molt un titular de un diari, Levante en concret, que te varen entrevistar quan te varen nomenar, una frase que t'havia entresacat, no sé si... Diu, en el segle XXI no podem permetre que n'hi hagi persones que no puguen baixar al carrer, no? És el reglament de que m'estan mirant, que t'afecta, és molt curiós perquè diu que pots rebre queixes, però queixes que, a més, poden ser orals, perquè, clar, sí que posa la condició que no pot ser anònim, però un reglament que tipus de queixes t'apleguen? Perquè, clar, tens una xarxa molt interessant, que són les pròpies entitats que estan en el Consell Sectorial de Persones amb Discapacitat, també te coneixen i, per tant, t'apleguen. Què tipus de queixa és la més habitual per banda de la ciutadania? La més habitual és l'accessibilitat. El tema de accesibilidad, tanto accesibilidad física, como he dicho, de barreras arquitectónicas, como accesibilidad en cualquier problema. Por ejemplo, el tema auditivo, visual, es decir, casi siempre temas de, por ejemplo, de obras de ascensores. Por eso fue al principio, pero es verdad que he tenido muchas quejas sobre accesibilidad. ¿Y el ayuntamiento tú puedes derivar algún survey que asesore a las comunidades de propietarios para las accesibilidad? De hecho, bueno, no sé si lo he hecho. Yo es que incluso a raíz, al final, lo que digo, es un trabajo en colaboración y en equipo y en red. Entonces, yo he trabajado con las entidades, por ejemplo, he trabajado con COCENFE, el tema este de los ascensores, porque había un problema con... la cota cero. Exacto, la cota cero. Entonces, bueno, pues me estuve reuniendo con la directora territorial de industria. Es decir, que yo, aunque es tema ayuntamiento, yo, por ejemplo, ahora tengo una queja de una señora que salió, de una compañera, mejor dicho, una compañera, porque es una compañera y amiga de una sociedad,
asociación de discapacidad, de síndrome de polio, pues por unas negligencias que ella considera sanitarias. Y yo estuve el otro día, me fui a la presidenta de la consellería hablando con la subdirectora territorial de consellería de el tema. Es decir, que al final cualquier queja que llega, yo lo que hago es intentar tramitar desde mi sitio, tanto a consellería. Por ejemplo, he tenido temas de dependencia, he tenido temas, problemas de empleo, problemas, pues hasta, por ejemplo, de unas entradas que no le querían cambiar a una persona que en la época de la pandemia ella le dio un ictus y no querían cambiárselo, ¿no? Pues presionando a la empresa, al final conseguí que se las cambiaran. Cosas como, por ejemplo, a un niño con una enfermedad rara, también es verdad que yo soy una persona con discapacidad, con lo cual cuando alguien me llama por teléfono me dice, no sabrás lo que es una enfermedad rara, ¿verdad? Y digo, bueno, pues mira, sí. Entonces, claro, la gente me dice una frase que a mí me gusta mucho y es, qué suerte, no tengo que explicar nada. Porque, claro, yo escucho y lo vivo en primera persona doblemente, con lo cual, pues para mí, por ejemplo, conseguir que, gracias a mi intervención, un niño que tiene una enfermedad degenerativa le querían quitar la rehabilitación y se la siguieran dando, para mí eso no hay palabras para describirlo. O, por ejemplo, a un señor antes de verano le habían paralizado la pensión no contributiva, también tiene una enfermedad rara, con un problema de empleo, porque al final las enfermedades raras tienen muchas patologías. Claro. Bueno, aprovecho para decir que el día 30 os esperamos a todos en la carrera de San Silvestre, que este año es para la investigación de las enfermedades raras del Instituto La Fe, que lo promociona mi querida amiga Noa Aigón. Y os esperamos porque cada euro que compréis de Dorsal, podáis ir o no, es una ayuda para muchas personas, para todas las enfermedades, no solo raras. Y si no podéis, pues también hay en la web, colabora en la web de Instituto de la Fe con el Dorsal Cero. Aprovecho porque eso es importante. Pues este señor con la pensión no contributiva no tenía para comer. Entonces me dijo, mira a ver qué puedes hacer, si pueden reactivármela. El problema de la administración, que has claro. dicho también, es a veces la lentitud, claro. la burocracia. Eso también he tenido quejas sobre eso y entonces intento presionar. Pues este señor, antes de irme de vacaciones, tuvimos la suerte de que le reactivaran la pensión no contributiva y le pagaban los atrasos. Pequeñas cosas que pues ayudan. Pues nos quedemos en ese tema, pero estén en la sort que tenim, tindre una defensora de les persones amb discapacitat com tu, que estàs ahí lluitant. I, bueno, te llancem també per a ese PowerPoint o esa memòria que tingues, mos envies un enllaç per a poder-la posar quan fem el resum de l'entrevista i recordar coses per si a cas no és la informació adequada, tu mos dius. L'horari d'atenció i el lloc és a l'Amadeu de Savoia 11, en l'edifici Tabacalera, en la segona planta, al pati B, i dimecres i divendres de 11 a 1:30, amb cita prèvia. I el contacte, direm el telèfon, 96-208-5229, 96-208-5229, i un correu electrònic que és defendiscap@valencia.es. ¿Es correcto todo? Todo correcto. Molt bé, pero, pues. pero yo siempre digo que mejor si para contactar conmigo, no, por correo electrónico, por un motivo, porque si yo estoy en una reunión, como no tengo secretario ni administrativo, hoy estás en horario de atención y estás aquí. No, hoy me había cogido el día, esta semana me la había cogido de vacaciones, porque está mi hijo de vacaciones y mi marido está trabajando, entonces esta semana yo no iba a ir, pero bueno, he venido aquí, con lo cual también es importante que se vea. Primero, que además el ayuntamiento está haciendo también, ahora se va a hacer una accesibilidad de 360 grados, se va a comenzar ya este año. Hay una dotación económica importante para la dirección general y el tema de accesibilidad es básico para que la persona pueda. Yo, si no me llegan a ayudar ahora, no puedo subir. Y lo que decías, no solo la accesibilidad vista desde una rampa ni barreras arquitectónicas, la accesibilidad es mucho más. Sí, con la cognitiva es fundamental también. Con la cognitiva, con la auditiva, con la discapacidad visual. Es decir, la accesibilidad universal es bueno para toda la sociedad y tenemos que luchar todos para que se consiga. No podemos permitir que en un edificio que yo tenga que subir no pueda hacerlo sola, porque ya me siento diferente y como eso le pasa a mi hijo cuando no comprende, cuando no va a un sitio, que no haya un pictograma. Y esos pictogramas ayudan a todas las personas. Claro. Pues moltíssimes gràcies, Teresa, i un gran esforç per vindre. I bueno, pues
crec que ha sigut molt interessant per a tot el món escoltar i conèixer ixa, la teua existència, i bueno, continuarem treballant i qualsevol qüestió pues, tornarem a entrevistar-te a tu, i inclús tenim pendent a X Fràgil al Síndrome, perquè és una associació també molt activa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per dar visibilitat a esta figura i per llamar-me i estar aquí avui. Moltes gràcies. Hola, continuem en el xerrem i ara tenim convidats a l'associació Amics de Velluters, barri on el qual se troba l'emissora. I, bueno, com veureu, hem fet un canvi. Juncal va preguntar-nos perquè jo també soc membre de la directiva d'Amics de Velluters. Així que tenim a Maite. Hola, Maite, bon dia. Hola, bon dia. Jaume. Bon dia. Maite i Jaume i José Ignacio són membres de la directiva de l'associació de veïns Amics de Velluters. És una associació veïnal que, bueno, pues ara comentarem coses. Vinga, Juncal, pregunta-mos tu. Bé, hem fet així un canvi de cadira, no? Bé, l'associació s'anomena Amics de Velluters, no? I he vist que porteu més de 3 anys en funcionament. Com va néixer l'associació, principalment? Donat la realitat complexa del barri i amb l'experiència de que caldria un altre enfoque, un altre projecte d'aproximació al barri, vàrem emprendre aquestes reunions des del xerí de l'hospital fins al el bar del mateix barri, prop dels Escolapios. I en aquest procés, en aquesta dinàmica, hem estructurat un grup que es comença a ser mitjà. Hem descobert unes funcions i unes activitats que han possibilitat de projectes que després desenvoluparem amb Maite i que d'entrada veuen que en tot aquest procés de 3 anys hem tingut l'experiència de ser amb unes carències que després parlaré. N'hi ha que dir que Velluters oficialment és el barri del Pilar, però mos agrada més recuperar la memòria de Velluters, i també malauradament era conegut antigament, no fa molt, com el Barrio Chino. Barrio Chino, per les seues característiques de la prostitució que se produïa allí, al voltant de la prostitució el tema de la droga, i el nostre objectiu, sobretot, som gent que vivim al barri, que volem canviar aquesta percepció. I una de les estratègies molt interessants és la cultura, no? La cultura ha sigut una estratègia, bueno, si Jaume és el vocal de cultura i, bueno, ara vos contarà alguna de les coses que n'hi ha en breu, com és el celebrar el motí de Velluters, però, per exemple, pues, ja hem fet psicodansa en la plaça del Pilar, hem fet alguns concerts en la plaça de Joan de Vilarrasa, con Seda Jazz i con col·laboració en el conservatori, perquè en el barri n'hi ha molta gent que fa coses interessants. O, per exemple, una cosa que no l'hem presentat quasi públicament del tot, però aprofitem per així l'oportunitat que mos donem, que és el refugis dels llibres. Tenim 6 casetes que, gràcies a un dissenyador que tenim en l'associació, que és una passada, l'Adrià és una passada el que fa, pues són 6 casetes per a compartir llibres usats e intercanviar. I, a més, col·laboren els comerços del barri, especialment els bars, que tots els dies, a més de treure les cadires i les taules, trauen la caseta refugi al carrer. Les veureu numerades i en breu presentarem el mapa interactiu de geoposicionament d'on se pot trobar les casetes i, bueno, estan funcionant molt bé. Varen fer una prova l'any passat d'una i ara ja són 6, vull dir que és una cosa molt important. I les casetes tenen accés o com funcionen? Perquè, clar, uns llibres a... És un mecanisme que fa possible que algun veí o veïna puga observar el que hi ha i traure llibre per poder-lo llegir i després tornar-lo al temps que pot agarrar un llibre i tornar-lo per a completar el que seria el paquet de la caseta. 5, 10 llibres, depèn de com estan, però van canviant. És a dir, el llibre és una forma de contactar entre el veïnat i passar-nos pues, experiències i idees interessants. Inclús l'estem pegant voltes i una vegada ja en marxa li posem una noteta de què t'ha paregut el llibre quan el dices, no? Jo penso que el nostre barri sempre ha sido un barrio de acogida, donde ha habido de todo, desde el esplendor de la seda, gracias a Manuel Juan
Joaquín Foss, que otro día os contaré la historia, que tiene tela, es como el Marco Polo, muy interesante. Y en este barrio queremos dar cabida a todos, pero queremos que reine también la armonía y la participación, porque si la gente siente que su barrio lo cuida, participa y coopera mucho más, entonces lo hace mejor, que reine la alegría, el orden y que se cree hermandad, que eso ayuda mucho. Queremos un barrio vivido, como ha dicho José Ignacio, con música, conciertos, para eso tenemos aquí el conservatorio. O incluso podemos hacer algo de teatro, o sesiones de baile, o poesía, o contar historias del barrio, o lecturas comentadas, que ya tenemos las casetas precisamente con eso podemos hacer, o incluso mercadillos solidarios. En fin, pedimos la participación a todos los del barrio, que se unan, que cooperen y que ayuden. Y todo esto que estamos diciendo creo que es súper interesante para crear un barrio homogéneo, donde cabemos todos. Clar, fa unes setmanes varen tindre ací els amics de els amics del Carmen, perdó. I clar, un dels problemes és el turisme, els Airbnb, etc. Vosaltres col·laboreu amb ells, també en especial posar-se amb l'Associació d'Amics del Carmen. Què funció o què feu vosaltres per a millorar el barri? Pues yo creo que si nos unimos todos y hacemos que el barrio sea una piña, el turismo puede venir también y acceder, pero lo importante somos nosotros, somos los que creamos unidad y ellos se acoplan a nosotros, no nosotros a ellos. Mira, n'hi ha un treball que n'hi ha unes companyes en Par, José Amparo i tal, que són molt actives, són... L'Associació d'Amics del Carmen ens va donar acollida al principi perquè encara no tenim l'estructura legal, encara que estem esperant, perquè ja tenim, hem fet l'assemblea constituent, hem presentat els papers, però bueno, l'administració, com sempre diguem, va molt lenta, no? Però sí que estem anant participant en les juntes de districte, ara estan parades i estem esperant que se reactiven, en les taules de diàleg, perquè tot el tema de droga, prostitució, etc. és important. Hem estat denunciant el Ramser, que és els solars que estan per edificar, que estan incomplint la llei, perquè l'Ajuntament té l'obligació d'exigir als propietaris que construïsquen, perquè tenim un montó de solars que això perjudica a la realitat. La gentrificació, turistificació, com se diga, n'hi ha un montó de pisos il·legals turístics que estan fent que molta de la població del barri se tinga que anar perquè els preus estan disparats. I, a més, no n'hi ha habitatge. Vull dir, n'hi ha una... El nostre barri pot ser dels que està augmentant la població estrangera, no és una població estrangera de tot tipus, però molts d'ells especuladors o gent que té molta pasta o que ve a estudiar o que ve a treballar així, però, clar, això està expulsant a la gent del barri, no? I és un problema. També els temes de mobilitat, que a més Maite és la coordinadora de l'equip de mobilitat que està estudiant i que tenim un repte perquè tenim ja més de 2 anys tancada la plaça de Joan de Vilarrassa, la gent que el pàrquing de Conde de Parcent està tancat, és un niu de porqueria, però a més hi ha 255 places de cotxe tancades. I volem i exigim participar en el que se va fer, perquè ens han dit que va tota la plaça, la van a tirar, una plaça preciosa, perquè n'hi ha problemes de filtració. Això pot dir Maite algo, perquè a més compta amb bon assessorament d'algunes persones enginyeres de camins. Sí, la meua filla, però... Bueno, la seua filla, però que està en el col·legi, està en el col·legi de camins. Sí, perquè se dice que el jardín tiene filtraciones. Las filtraciones, esos se pueden curar perfectamente ayudando a una buena impermeabilización, que es lo que nos hace falta. Porque, por ejemplo, en nuestra finca, que vivimos en la parte de atrás, de la parte de adelante no tenemos ningún jardín y está siempre, siempre llena de agua. Eso es cuestión de hacer una buena impermeabilización, gastarse un poco más de dinero y No volem que desapareguin els arbres i la vegetació, perquè tenim un exemple, la plaça Viriato. Com és possible fer una plaça tan dura i tan inhòspita per a la ciutadania? Tenim una plaça nosaltres boniqueta, doncs el que volem és que continuï sent boniqueta i que, bueno, i que de pas
mos arreglen la mobilitat que era provisional i no ten, i la plaça no se pot rodar, o sea que és, n'hi ha molts problemes d'aquest tipus, o sea, n'hi ha reivindicacions també, bueno, Jaume mos podia contar algo molt xulo sobre això de la foguera de Belluters. Ah, sí, me pareix molt interessant. Bàsicament es tracta d'una rebel·lió, una reacció a una situació econòmica i laboral que sigui destructora de la base social del barri, on hi havia moltes persones que s'encarregaven d'agarrar el producte textil en jo diria que per preparar on, en les seues pendents o pous adequats, tintaven i deixaven, després de tintar-les, secar i aquestes peces que després anaven a parar ja al gremi, als tallers, i a confeccionar els productes que els caracteritzava. Però, clar... Què era el motí de Belluters? Conta, perquè el que no sap això de motí de Belluters, què vol dir? Anava d'això, és a dir, que en aquesta situació de crisi econòmica i de crisi social, arriba un moment on els treballadors van reclamar a les autoritats, als propietaris del gremi o de l'institut de la seda. En aquell moment sigui del gremi. I, evidentment, la resposta sigui la policia, perquè no se va aconseguir la millor que s'esperaven. Això tingui la conseqüència de que pocs salaris, o cada volta menys, el producte de la seda que estava malalta i que la destrucció dels cucs de la seda anava endavant, doncs va por una crisi que va desestructurar el que seria la situació social del barri. A partir d'ahí, pues, com s'ha recuperat aquesta història? Pues, la fogata del mes de desembre és la representació d'aquesta reacció a la situació que vos he descrit, i a més d'aquesta fogata hi ha un sopar de germanor i un circuit on se fan cants, i cants de, diguem, de llibre, no hi ha res que estiga tancat. I ens conviden a nosaltres, als amics de Belluters, a col·laborar en eixe grup, i bueno, en això estem iniciant la nostra col·laboració. És molt interessant el que està comentant Jaume, que a més és el nostre vocal tant en aquest grup com Dia de Cultura, perquè en 1856 va ser el motí dels treballadors de la seda. I per tant és una de les primeres manifestacions en la nostra ciutat com la classe treballadora defensa els seus interessos. Aleshores, i a més, en aquest cas, totes les entitats del barri, des de pues, les que toquen la batucada, Carre Volta, l'Associació de Veïns El Palleter, o sea, tot el món d'alguna forma s'implica en una activitat que és el que volem, crear diàleg social, trobada i en un ambient... Recuperar festiu, memòria. I retrobar la memòria, no? És a dir, que és molt interessant això, no? I anem a fer un poquet de crida a les vostres activitats actuals per a la gent del barri. Quins són els nous projectes o els projectes que teniu ara i que la gent pot anar? Bé, pues el més, jo diria que el que més està espantant-nos és la qüestió de la connexió d'Amics de Belluters i les altres entitats culturals del barri. I això seria la part que seria la part relacional. Després, la següent seria, diguem que, arreglar les nostres competències i les nostres funcions com a Amics de Belluters. Una altra funció important és reclamar de l'Ajuntament un espai on puguem reunir-nos, perquè hi ha molts baixos dins de lo que seria el grup de triador i del voltant on estan eixos baixos que estan parats i que tenen una funció social, entre altres, la de possibilitar la reunió de gent del barri. Altra diguem que dimensió seria recuperar projectes com la qüestió d'incidir en la dels solars, recuperar el circuit des de la terra, el jardí del barri, passant per l'autòmata del Col·legi Major de la Seda, i finalment anar a parar a el que seria el segle XX, el desenvolupament cultural i polític que podem visitar-lo en el Múdim.
Com vegeu, l'activitat és molt diversa. S'han fet ja algunes rutes guiades en col·laboració amb l'Associació Amics del Carmen, com per exemple veure els solars actuals o què és el que n'hi havia, perquè cal recordar que teníem el Teatre Princesa en el barri i el Teatre Princesa avui en dia és un solar ja fa molts anys, o com per exemple el propi Plaça Joan de Vilarrasa era era un palau de Conde de Parcent, o com algunes de les coses molt xules. Tenim per exemple dins del barri una xolla que ara sabem que s'acaba de vendre a la iniciativa privada, que és el que era el gremi de fusters, que un artesanat magnífic i que bueno, esperem que se respete i se puga accedir, perquè hauria d'estar declarat Vic. N'hi ha un ampli ventall. Però com ens quedem sense temps, volem recordar a tot el món que ens estigui escoltant i sobretot que siga de l'entorn, perquè també alguna gent del barri Sant Francesc ha dit que vol fer-se sòcia perquè no tenen associació i bueno, pues és, nosaltres treballem en Ciutat Vella, encara que sobretot Belluters o el que és conegut oficialment del barri del Pilar, encara que a vegades, per exemple, Maite i jo, està, no, segons per quina porta entrem en casa, estem en el barri del Pilar o estem en el barri del Mercat, però bé. No, bueno, però jo sempre em sento del Belluters. Clar, sempre mirem cap allà, no? Sí, sí. Bueno, doncs dir-vos que tenim un correu electrònic, que és amicsdebelluters@gmail.com, que és interessant. Tenim un Twitter, que és abelluters, en el Twitter, o en X. Un Facebook, que és amicsbelluters.3, amics.belluters.3. I n'hi ha una cosa molt moderna que hem fet també, que és el Linktree Amics de Belluters, que ahí teniu totes les formes de contacte i per a sol·licitar ser socis. Ens reunim sempre el primer i tercer dijous de cada mes, habitualment. Estem, possiblement, ens reunirem en Car Revolta mentre no tinguem local, perquè ara ens reunim en una cafeteria, però també, això és la reunió, després n'hi ha grups de treball i demés. Però, bueno, ens escriviu i en el vídeo que penjarem posarem tots aquests contactes i demés. No sé si volem afegir alguna cosa més, que la gent s'anime a participar. Que participen, que tenemos que hacer un barrio nuestro para que sea cada vez mejor. Encara no estem legalitzats del tot, està el procés ja sol·licitat. La Constitució diu que quan s'ajunten tres persones ja és una associació, i aixina som, però ara ja som més de 30 persones associades, és a dir, que per a començar aixina és potent, no? Diversificar funcions, treballar amb paciència, i la perspectiva de que aquest treball eixirà més o menys complet és la clau per a poder apuntar-se. Molt bé. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies per donar veu a l'Associació Amics de Belluters d'ací del barri. Moltes gràcies. Bé, ara tenim la gent de SICOM. Aquesta setmana hi ha solament un...
Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. En aquesta setmana vos estem parlant des de diversos indrets dels Països Catalans i també des d'internet, perquè enguany, 2023, ha estat l'any en el que Softcatalà ha celebrat els seus 25 anys d'existència. Softcatalà, de la qual podem trobar més informació per descomptat a la Viquipèdia i al mateix web, però també volem saber què ens diu VilaWeb en el seu article sobre la commemoració, la celebració dels 25 anys de Softcatalà. Softcatalà celebra 25 anys. Softcatalà, l'associació sense ànim de lucre de promoció del català, celebra 25 anys. L'any 1998 es va registrar com a entitat amb l'objectiu de promoure i fomentar l'ús de la llengua catalana en l'àmbit informàtic i digital als Països Catalans. És format per voluntaris, estudiants, professionals i usuaris de diversos àmbits, com informàtics, filòlegs, dissenyadors i traductors que fan aquesta feina d'una manera altruista. Actualment, ofereix desenes de serveis com el traductor, el corrector, els diccionaris, de sinònims, multilingüe, etc., el conjugador de verbs i el transcriptor d'àudio i videotext, entre molts més. I efectivament, al web de Softcatalà podem trobar totes aquestes eines, totes aquestes ferramentes de la qual ens parlava l'article de VilaWeb. Però, a més, volíem destacar que hi ha un lloc web, Soft Valencià. I què és Soft Valencià? Soft Valencià és un lloc web on trobareu guies i programari per a posar el vostre ordinador en valencià. Diu, qui hi ha al darrere? Soft Valencià és una iniciativa dels membres valencians de Softcatalà i d'Escola Valenciana per a promoure l'ús del programari en valencià. Soft Valencià té el reconeixement dels serveis lingüístics de les universitats públiques valencianes i de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Píndoles pel Valencià. Però en aquesta setmana també volíem parlar-vos de diverses tradicions i manifestacions de la cultura popular que són valencianes, però també ho són de la resta dels Països Catalans, molts indrets dels Països Catalans. Entre elles està el cant de la Sibil·la. Què ens conta sobre el cant de la Sibil·la a la Viquipèdia amb la veu del traductor de Google? El cant de la Sibil·la, o senyal del judici, nom que hi rep a l'Alguer, és un drama litúrgic i cant gregorià de gran difusió a l'edat mitjana al sud d'Europa fins que al segle XVI al Concili de Trento, 1545-1563, va anar fent-lo desaparèixer. Considerat com un ritu pagà, aquesta peça de teatre religiós que pronostica l'arribada del Messies i la fi del món es va anar deixant de representar a les esglésies. De manera que només es conservà intacta a Mallorca i a la ciutat de l'Alguer. L'any 2010, la UNESCO va declarar la representació mallorquina Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Vos recomanem que acudiu a YouTube i busqueu el cant de la Sibil·la en versió en directe per compte de la Capella de Ministrers. Té una durada de més d'una hora, una hora llarga. Veure perfectament quina és la manifestació d'aquest cant de la Sibil·la amb acompanyament musical. Un cant que trobareu interpretat en català i en llatí. Píndoles pel Valencià. Una altra manifestació de la cultura popular valenciana i de molts llocs, repetim, dels Països Catalans, és l'home dels nassos, un personatge mitològic que té tants nassos com dies té l'any. Aquesta manifestació la podem trobar en, per exemple, webs o blogs com el de Lo Carranquer. És la revista del Ball de Diables de Cervera, Carranquers, a la comarca de la Segarra. Repetim, Cervera i Segarra, dos cognoms també valencians. L'home dels nassos als Països Catalans té diverses manifestacions que replega este bloc, com per exemple la que es produeix a la Val d'Aran o a Torroella de Montgrí, al Baix Empordà. També a Palma de Mallorca, a l'Hospitalet de l'Infant, al Baix Camp, a Flix, a la comarca de la Ribera d'Ebre, o a Reus, al Baix Camp també. Però també el podem trobar, per exemple, així al web de BTV, La tradició de l'home dels nassos. Vos recomanem este vídeo perquè és molt interessant de com se celebra l'home dels nassos, per exemple, a la ciutat de Barcelona. Podreu trobar una explicació justament de per què esta manifestació popular
ve segurament de la mitologia romana. Però nosaltres volem mostrar-vos, així en Diània Televisió, un relat que ens fa l'escriptor Víctor Labrado de l'home dels nassos. Posem un fragment només del que ens conta Víctor Labrado sobre l'home dels nassos, en concret de la seva manifestació a Ibi, la població de la Foia de Castalla, a la comarca de l'Alcoià. Un lloc on, per cert, també demà, dia dels innocents, hi ha també la manifestació, la festa dels enfarinats, una festa popular, molt popular, a la població d'Ibi. Escoltem Víctor Labrado amb un fragment del poema que ell ha recollit sobre l'home dels nassos. És una crida perquè promoveu aquesta ocupació infantil dels carrers el 31 de desembre. Diu, també enguany, com cada any, mes de desembre, no de novembre, m'ha dit algú que el 31, punt de migdia, quan és el dia últim de l'any, un home estrany pot ser vindrà o passarà. És un nassut reconegut, que té tants nassos, llargs i grandassos, com dies l'any. Amb gran afany, aneu xiquets, petits, grandets, tots a la plaça, ui, per si passa. L'home dels nassos que els té a cabassos. No t'ho creuries, nassos com dies resten en l'any. Índoles pel valencià. Però volem acabar el programa d'avui amb un fragment d'un dels vídeos de la filòloga de Guàrdia. La filòloga de Guàrdia, que així a la Viquipèdia ens diu que és el pseudònim d'Aida Roca, nascuda al Tarragonès el 27 de setembre de 1998, és una filòloga i youtuber catalana que es dedica a la divulgació de la llengua catalana. Efectivament, nosaltres ja hem posat algun fragment d'algun dels seus Instagram, però avui volíem mostrar-vos el capítol 11 del seu canal de YouTube amb els dialectes del català. Escolteu-la, perquè això dels dialectes és una qüestió que s'ha de resoldre. Hem de tindre informació sobre què és una llengua i què són els dialectes, i que totes les llengües estan formades per dialectes. Per tant, això d'alguna manera resoldrà tota la ignorància que hi ha, tant en el carrer com en altres esferes, així al nostre país, sobre què és el català, què és el valencià i la unitat de la llengua. I ara sí, parlem de dialectes. Recordeu allò que vaig explicar al capítol 8, que quan hi havia imperi romà, el llatí que hi havia es parlava més o menys diferent a tot arreu? A tots aquests llocs es parlava llatí. Doncs sí, s'hi va arribar a parlar llatí, però no el mateix llatí. Era tot com una mena de degradat. Doncs amb el català i amb totes les llengües del món passa el mateix. El català també és un degradat, de tal forma que entre el català del teu poble i el català del poble del costat hi haurà molt poca diferència. Però com més lluny vagis del teu poble, sense sortir dels països catalans, clar, menys s'assemblarà el teu català al de la gent que et trobis. Un dialecte, doncs, és la manera de parlar el català en una zona determinada dels països catalans. I els països catalans són els territoris on el català és una llengua autòctona. Però, atenció! Un dialecte no és el mateix com parlar. Píndoles pel valencià. I fins així el nostre programa d'avui de Píndoles pel valencià. Que passeu un bon cap d'any i molta salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.